veus, els Mossos d'Esquadra, en col·laboració amb la Guàrdia Civil, han desarticulat a Lleida una xarxa delictiva dedicada al robatori de les càrregues de camions mitjançant el mètode del surfers i també al robatori a l'interior d'empreses mitjançant el mètode del butró. En total hi ha 7 detinguts, 3 dels quals ja han ingressat a la presó i la resta han quedat en llibertat amb càrrecs. Tots ells tenen entre 18 i 41 anys, són de nacionalitat romanesa i veïns de Lleida. Se'ls acusa de cometre 16 robatoris a les demarcacions de Saragossa i Lleida, 8 dels quals a càrregues de camions i 8 més en empreses i altres instal·lacions. A més, els detinguts dirigien la xarxa des de Lleida i es dedicaven a introduir al mercat negre de La Rioja el material que sostreien. El mètode dels surfers és una pràctica delictiva poc coneguda a Catalunya, requereix molta tècnica i té un elevat risc. En l'assalt als camions, els detinguts utilitzaven 3 vehicles. Un primer vehicle es posava davant del camió per tal que aquest disminuís la velocitat. Un segon vehicle es posava a la part posterior. Normalment aquest cotxe tenia un sostre solar, però en el surfer, que havia de cometre el robatori, sortia subjectat per un arnès i es posava damunt del capó del cotxe i amb una radial fracturava el pany de la caixa del camió. Un cop accedia a l'interior, el que feia amb la mercaderia és llançar-la al voral de l'autopista o la carretera perquè els membres de la banda que anaven al tercer vehicle els carreguessin. Això és tot. Recordeu que podeu continuar informats de tot el que passa a Lleida a les nostres xarxes socials. Fins aviat!